Em posareu entre les mans la creu o aquell rosari humil, suat, gastat, d'aquelles hores de tristesa i por i ja ninguna amenitat. Després tancareu el taüt. No vull que em vegin. A l'hora justa vull que Burjassot, a la parròquia on em batejaren, toquen amor. M'agradaria encara que alguna dona del poble isqués al carrer inquirint que qui s'ha mort i que li donen una breu notícia. És el fill del forner que feia versos. Més cultament encara, el nen major de Nadalet, poseu-me les ulleres.